Bona tarda. Hem de començar per un capítol d'excuses. Això ho havia de presentar el president de la societat, l'Eduard Arruga, que resulta que es troba a Moscou per raons de waterpolo, eh? No... però hi és i per tant no podia ser-hi. Quan vam fixar la data, inicialment el 19 havia d'estar aquí, perquè els campionats o el que sigui, waterpolo, són el 20 i el 21, o el 20, el 21 o el 22. Però, esclar, no va comptar en que avui ja havien de marxar. Per tant, ja estava tot muntat, nosaltres les conferències les fem sempre en dilluns i ja feia bastants mesos que teníem la paraula d'en Pere Joan per fer aquesta presentació i, per tant, no ho han volgut ajornar. L'altra excusa és la del vicepresident Joan Ramon Rovira, que com l'Eduard Ruga és membre, enguany, i a vegades em toca de vegades ser-ho, dels premis que dona l'Institut d'Estudis Financers. Avui hi ha l'entrega dels premis de l'Institut d'Estudis Financers. A l'entrega d'aquest premi no solament hi haurà el Joan Ramon Rovira en nom de la societat, sinó que hi haurà molts dels socis, evidentment, de la Societat Catalana d'Economia interessats en els temes financers. Em sap greu. Per tant, jo com a secretari, Antoni Montserrat, em veig amb l'obligació i amb el plaer de presentar el soci i amic Pere Guinjoan. Pere Guinjoan és economista, va estudiar ESADE, després va anar a la Universitat d'Essex, a Anglaterra, després va estar a la London School of Economics i, per tant, diguem-ne, té una formació sòlida. La London School of Economics va estudiar Economia, Matemàtica i Econometria, sobretot Econometria, em diu, i, per tant, diguem-ne, això li va permetre tenir una carrera que havia començat a la Caixa des d'una perspectiva més elemental per esdevenir analista financer. I, diguem-ne, durant tota la seva carrera professional s'ha dedicat a ser analista financer, ha publicat alguns articles sobre el tema com el concepte de duració davant del risc dels tipus d'interès a la revista d'anàlisi financera de l'Associació Espanyola d'Analistes Financers i després, últimament, ha volgut completar la seva visió del món i de la professió desenvolupant una tesi doctoral sobre el concepte d'economia del bé comú, que és la que es presentarà avui. I ha treballat en la presentació d'aquesta tesi al mateix temps que feia en els últims anys i continua sent professor de la Universitat Abat Oliva. Jo crec que aquesta és la presentació molt breu del professor Pere Guinjoan, que ens parlarà, per tant, del concepte d'economia del bé comú, una caracterització a partir del pensament ètic i polític de Tomàs d'Aquino a la interpretació que en fa John Finnis. Vosaltres saben, John Finnis, allà en parlarà més extensament, és un important pensador en termes de dret natural, australià, amb una llarga carrera a Anglaterra i que ara em sembla que dona classes als Estats Units, diguem-ne, després de la seva jubilació a Oxford. Per part meva, simplement agrair-los la presència. Sàpiguen que això està gravat, que el text serà publicat al web de la societat i després a l'anuari i que la gravació la podran veure perquè es grava, és una gravació tipus YouTube que es podrà veure al blog de la Societat Catalana d'Economia com totes les altres conferències que donem. Per tant, si tenen algun amic que avui no ha pogut ser-hi perquè està precisament a la reunió de l'Institut d'Estudis Financers, per exemple, o alguna altra obligació, doncs sàpiguen que se li pot recomanar que s'ho miri en el text penjat o en el YouTube que també existirà. Bé, moltes gràcies per ser aquí amb nosaltres. En fa temps que n'havíem parlat i és una satisfacció tenir-te aquí i que ens puguis explicar el concepte d'economia del bé comú des d'una perspectiva, em sembla, més seriosa que moltes de les que en aquest moment utilitzen el terme aquest. Bona tarda.
És naturalment un altíssim honor estar aquí parlant a la seu de l'Institut d'Estudis Catalans amb una societat filial de la que indigna, però n'he sigut membre doncs, crec que fa més de 35 anys. De manera que és per mi un honor gran poder prendre la paraula aquí, a més voltat de col·legues i amics al mateix temps. No? Sí, vaig presentar aquesta tesi doctoral fa un any i mig. Explicaré brevíssimament. Jo estava interessat en la... vaig estar interessat amb l'escola aquesta d'economia civile dels economistes italians liderada per Stefano Zamagni i Luigi Nobruni. Aquesta gent parlaven de... Zamagni té un llibre de l'economia del bé comú. El que passa que definicions no n'hi ha masses, diguem-ne. No? Em quedava la cosa de dir què és això de l'economia del bé comú. Hi ha una manera de saber-ho, que és agafar la doctrina de l'Església Catòlica i allà queda molt ben definit. Però, clar, la doctrina de l'Església Catòlica pressuposa, diguem-ne, l'Església Catòlica, quan parla oficialment, a més de filosofia, parla sobretot de teologia, d'elements que procedeixen de la revelació cristiana. M'interessava un concepte laic d'economia del bé comú que afortunadament crec que l'he caracteritzat, vostè jutjaran. Com? Home, tornar la idea de bé comú és una idea aristotèlica que passa per Tomàs d'Aquino. De fet, l'Església Catòlica s'alimenta, com saben, del pensament de Sant Tomàs d'Aquino, és, no diria oficial, però sí semioficial a l'Església Catòlica. Tomàs d'Aquino, era professor de teologia bíblica, en diríem actualment, però a més de professor de teologia bíblica era un filòsof. De fet, va ser el gran introductor, el gran reintroductor d'Aristòtil en el pensament occidental que acabava de ser traduït al llatí. Ni Tomàs d'Aquino ni pràcticament ningú en aquella època parlava grec. Podia llegir el grec. El que van fer és que l'escola de traductors de Toledo van traduir de fonts àrabs els textos d'Aristòtil i això va arribar a les grans universitats on París, que és on estava Tomàs d'Aquino. Tomàs d'Aquino agafa els conceptes aristotèlics de l'ètica Nicòmac i de la Tractat de Política, té un comentari a cadascuna d'aquestes obres, els entesos diuen que brillants. De fet, aquests comentaris és la base sobre la qual John Finnis ha construït la seva interpretació de Tomàs d'Aquino. Com veurem, aquesta interpretació no és pacífica. Jo no hi vull entrar, jo sóc un economista. No, Tomàs d'Aquino l'he llegit de la mà, el poc que he llegit de Tomàs d'Aquino ho he llegit de la mà de John Finnis, diguem-ne. No pretenc aportar res original sobre el pensament de Tomàs d'Aquino. M'agafo el que diu John Finnis, per dir-ho així, i m'ho crec. I a partir d'aquí intento construir, aplicar això d'aquí, el coneixement econòmic. Parlaré amb aquests, intentaré cobrir aquests 7 apartats, una brevíssima introducció, parlaré dels conceptes fonamentals de la filosofia política i social i ètica de John Finnis, i després el tercer apartat serà la interpretació que fa John Finnis de la teoria social i política de Tomàs d'Aquino. Amb això d'aquí, i aquest va ser el contingut central de la tesi, això en vaig, per dir-ho així, destilar 7 criteris, que els vaig anomenar els criteris Aquino-Finnis, per caracteritzar el que hauria de ser una economia del bé comú. Un cop fet això, a l'apartat 5è, el que fem és aplicar aquests 7 criteris a l'economia del benestar. L'economia del benestar clàssica, ja ho veurem, podem parlar de l'economia del benestar des de la perspectiva d'una social welfare function, d'una funció del benestar social, del benestar social, o bé des de la perspectiva de l'anàlisi cost-benefici, diguem-ne. No? Però, en tot cas, diguem-ne, des d'una perspectiva clarament utilitarista. Veurem que el compliment dels criteris Aquino-Finnis doncs no és gaire bo. També vaig analitzar la proposta de justícia com a equitat de John Rawls, el filòsof americà contemporani, nascut el 1921, mort el 2002, crec recordar, catedràtic a Harvard,
De fet, és el gran reiniciador de la filosofia política contemporània, diuen els entesos. El que faig també és agafar la proposta de Rawls, de justícia com equitat, i sotmetre-la, diguem-ne, al test dels set principis, dels set criteris equinofinis. Aquí l'ajust no és bo, però he de dir que és millor que l'ajust de l'economia del benestar. I finalment diré dos o tres paraules sobre les perspectives que se'ns obren, tant a la teoria de l'empresa com a l'anàlisi econòmica general, a mi em sembla, des d'aquests punts de vista. John Finnis està inserit a la tradició atomista, però és discutit. És a dir, John Finnis trenca amb la interpretació tradicional que s'havia fet del pensament social i polític i ètic de Tomàs d'Aquino, a partir sobretot dels grans clàssics espanyols del segle XVI, Vázquez i Suárez, que per cert això d'aquí, diguem-ne, va ser heredat també per les teories protestants del dret natural. Grossi i Pufendorf, protestants, diguem-ne, interpreten Tomàs d'Aquino d'acord amb, diguem-ne, amb les tesis de l'escola jesuïta espanyola del XVI. No? On és el trencament? Bàsicament que Finnis accepta la crítica de Hume de que d'un ot no se'n pot deduir un is. No? Cal que sigui, no se'n pot deduir un és. O d'un és no se'n pot deduir, millor, d'un és no se'n pot deduir un cal que sigui. Per tant, diguem-ne, de la naturalesa de l'home no en podem deduir, diguem-ne, en pensament especulatiu, les normes de la raó pràctica, de la moral. Això d'aquí s'ha de, diguem-ne, s'ha de deduir doncs, a través del raonament pràctic. En aquest sentit, la interpretació de Finnis, i ell diu que no està forçant gens a Tomàs d'Aquino, insisteixo que això és controvertit, seria una aportació perfectament moderna, diguem-ne, no? Gairebé contemporània. Establiré els criteris equinofinis, com he dit, i parlaré d'aquestes dues coses. Conceptes fonamentals en la teoria de la filosofia social de John Finnis. N'hi ha cinc. Els quatre tipus d'ordre, la diferència de causalitats en l'ordre natural i en els ordres humans. Els set béns humans bàsics. Veurem que la raó pràctica per John Finnis comença per un precepte molt general: cal fer el bé i evitar el mal. I aleshores, què és el bé? El bé ve definit per set criteris, per set apreciacions premorals que defineixen quin és el bé dels homes, dels humans, homes i dones. Veurem com dels béns humans és el comportar-se d'acord amb la prudència o raonabilitat pràctica. M'extendré una mica més per què entén Finnis per prudència. I acabaré, diguem-ne, per la definició que dona Finnis del bé comú de qualsevol grup humà. En aquest sentit, ja ho veurem, Finnis no és partidari d'aquesta distinció que a vegades es fa entre societats i comunitats. Comunitats serien informals, les societats serien... No, no, ell parla de qualsevol grup humà. Tots els grups humans estan moguts per un propòsit i, per tant, tots els grups humans tenen un bé comú. Primer concepte, el concepte més important de tot el que diré és això que tenen a la pantalla, els quatre tipus d'ordre en el cosmos i en el coneixement humà. Perquè hi hagi coneixement humà, perquè tinguem teories sobre determinat fenomen, cal que hi hagi un ordre, un ordre extern al nostre coneixement. Finnis postula, a partir de la introducció al comentari a l'ètica nicòmaca de Tomàs d'Aquino, postula que Tomàs d'Aquino, he de dir que no ho trobo tan distingit com els hi dic jo ara aquí en el text de Tomàs d'Aquino. Jo crec que hi ha més d'aportació de Finnis que de Tomàs d'Aquino aquí. Però en tot cas, ell ho atribueix, almenys la inspiració, a Tomàs d'Aquino. Finnis defineix quatre tipus d'ordre en el cosmos. En tot el cosmos hi ha quatre tipus d'ordre i només quatre. Quins són aquests ordres que són, diguem-ne, que es poden estudiar i que, per tant, es poden conèixer? El primer és l'ordre natural. L'ordre natural és l'ordre de totes aquelles coses del cosmos que no depenen del pensament humà.
Els humans a vegades intervenim en l'ordre natural, però no ho fem com humans, ho fem com animals. Som animals, també, els humans. Per exemple, quan fem la digestió, estem intervenint en l'ordre humà. El nostre pensament no té, diguem-ne, és separat del que nosaltres, del que els humans fem en l'ordre natural. L'ordre natural està estudiat per les ciències naturals, la física, la química, la biologia, la geologia, etc. I també per la metafísica, no? Per el coneixement de l'ésser, el coneixement abstracte de l'ésser. Aquest és el primer ordre. El segon ordre és l'ordre lògic. És l'ordre que els humans imposem al nostre pensament, de manera que sigui coherent. Qui estudia la lògica? Doncs la disciplina filosòfica de la lògica, les matemàtiques, l'estadística. Jo, que sóc un bayesià, diguem-ne, com se'n diria, això, un hereje relapso, no? De l'escola bayesiana, l'estadística serveix per prendre decisions, ja ho veurem en l'ordre tècnic només, no? L'estadística seria, i per tant l'econometria, l'estadística aplicada, formarien part de l'ordre lògic, d'aquests coneixements de l'ordre lògic. Hi ha un tercer tipus d'ordre, que és l'ordre moral. És l'ordre que els humans posem a les nostres accions. Aquí Finis distingeix entre actio i factio. Una cosa és el que els humans actuem, i els humans actuem amb la paraula. L'ordre que posem a les nostres accions fetes amb la paraula, oral o escrita, és l'ordre moral. És a dir, l'ordre d'allò que els humans fem després de deliberar amb aquest diàleg interior entre la voluntat i l'enteniment, la intel·ligència. És estudiat per les ciències humanes. Certament l'economia, l'ètica, el dret, ho hauria de ser això, almenys el dret natural, les ciències de la direcció d'empreses, l'estratègia militar, com és estratègia, les ciències de l'administració pública, l'economia política, com dic, no? Clarament són ciències morals de l'actuar de l'home, del que fem els homes a través de la paraula. I per fi el quart tipus d'ordre és l'ordre tècnic, és l'ordre de la factio, no de l'acció. És l'ordre d'allò que els humans fem, de l'ordre que imposem al món extern a través del nostre fer, a través, per dir-ho així, de les nostres mans. És l'ordre que imposem a través dels artefactes, siguin físics o siguin immaterials, per exemple, el llenguatge. És estudiat per totes les... Què estudia l'ordre tècnic? Pues, totes les arts, l'art de fer de fuster, l'art de fer de sabater, les enginyeries, la lingüística, tot això d'aquí pertany a l'ordre 4. Quan els humans fem coses, en general, estem actuant en les quatre ordres. Prenguin vostès aquesta reunió d'ara, no? Jo, ara que estic parlant, la meva veu, a través de les meves cordes vocals i del sistema d'amplificació, això és un fenomen d'ordre físic, estudiat per la física, és també, hauria de ser almenys un fenomen d'ordre lògic, és a dir, el meu parlar hauria de ser coherent, hauria de donar un missatge amb sentit. En tercer lloc, pertany a l'ordre moral. Aquí hi ha tota mena de condicions morals que intervenen, la veracitat, la veritat, l'autenticitat, etc. Per part meva, la seva atenció per part seva, tot això d'aquí són consideracions d'ordre moral per l'èxit d'aquesta activitat conjunta que estem fent ara mateix. I després hi ha consideracions d'ordre tècnic, no? El fet de que jo sigui capaç o no de donar un ordre coherent al meu discurs, doncs això, sens dubte, és un fenomen d'ordre tècnic. Com dic, aquestes distincions són absolutament fonamentals en el que diré a partir d'ara. Per què és important? Perquè els ordres 1 i 2, els ordres 1 i 2, diguem-ne, són estudiats, diguem-ne, per la raó teòrica. I, en canvi, els ordres 3 i 4 són estudiats per la raó pràctica. La raó teòrica és especulativa, la raó teòrica o especulativa, la raó pràctica ens importa, diguem-ne, per fer les coses bé. Tant fer les coses bé en l'ordre tècnic com fer les coses bé en l'ordre moral. La causalitat és diferent en l'ordre natural que en els ordres humans. La causalitat en l'ordre natural, aquí hi ha científics naturals, respon a l'esquema estímul-resposta.
en totes les ciències naturals, en la mesura en què jo estic donat, les puc conèixer, no? Tant els fenòmens físics, com químics, com biològics, les coses s'esdevenen perquè hi ha una causa estímul, diguem-ne, no? En els ordres humans això no passa així, és a dir, els humans no actuem perquè... Els humans no som bèsties pavlovianes, no? Que la que entra l'amo ens posem a salivar, no? O no hauríem de ser-ho. Els humans estem moguts per aquesta deliberació, per la intencionalitat del que fem. I, per tant, abans de tant d'actuar com de fer, hauria d'haver-hi aquest diàleg interior entre enteniment i voluntat, com tan gràficament ho expressa Tomàs d'Aquino. I allò que és natural en els humans, allò que és natural en l'ordre 3, és justament allò que és intel·ligent i enraonat. El que és natural en nosaltres, quan actuem, és allò que és intel·ligent i enraonat. No és el primer que ens ve el magí, diguem-ne, no? Les pruïges que ens mouen o la resposta automàtica a estímuls externs. Això no és natural en els humans. Això no és natural en el nostre fer. Tinc poc temps i he de passar ràpidament. Passaré directament, diguem-ne, aquestes consideracions directament premorals que fa Finis per establir l'ordre moral. El precepte moral bàsic és allò, fer el bé i evitar el mal. Què és el bé? Finis diu que hi ha una sèrie de béns humans que compartim a través de tota la nostra humanitat. Ell n'enumera 7. Jo els he modificat lleugerament. El que tenen aquí en vermell són petites modificacions que he fet jo. He tirat una mica d'aigua al vi de Finis, perquè de fet no necessitava un vi tan fort com el que planteja Finis, pels meus fins de crítica de l'economia política contemporània. Aquests 7 béns, el coneixement dels quals, des de Tomàs d'Aquino l'anomena sindèresi, aquests béns són 7, els que enumera. Finis diu que podrien ser més, diguem-ne, no? Que ell n'ha trobat 7, però que podrien haver-hi d'altres, o es podrien classificar. No estan jerarquitzats. Qualsevol d'aquests 7 béns és important. No hi ha un bé que sigui més important que els altres, diguem-ne, per si mateix. El primer bé és el coneixement, saber és bo, incloent en el coneixement l'apreciació estètica. Quan estem en una sala de concerts i, en fi, allò és, diguem-ne, allò és aquest bé del coneixement. El segon bé és l'obra ben feta, skillful performance, en diu ell. L'obra ben feta, ho he traduït, tant en el treball com en el joc. Les dues coses són importants, diguem-ne, no? Per què? Perquè, si recorden, en Aristòtil hi ha l'amistat de business i hi ha l'amistat també de joc. El joc pels humans és molt important. I, per tant, ens agrada el joc ben fet. Ens agrada, tant si som espectadors com si som jugadors de waterpolo, ens agrada, diguem-ne, el waterpolo d'acord amb les regles, que allò sigui un bell interactuar. Amb quina fi? Purament la interacció humana en aquell, si vostès volen, en aquell passatemps, diguem-ne, no? Però això d'aquí ens omple els humans. El tercer element és la vida corporal, salut, vigor, seguretat, al llarg de tot el cicle vital. Queda clar que la vida corporal és un, a mi em sembla indiscutible. El quart valor és l'amistat, és a dir, l'associació harmoniosa amb altres persones en àmbits diversos. Recordin també això, la distinció de les tres amistats que fa Aristòtil, no? L'amistat de business, és a dir, l'amistat interessada, ens reunim uns quants, potser perquè posem una empresa, perquè ens volem guanyar diners, cosa que és legítima, però l'amistat entre nosaltres seria aquesta amistat més bàsica. La segona seria una amistat utilitària, en diu Aristòtil. La segona és l'amistat, diguem-ne, pel plaer, l'amistat en el joc. Ens reunim en un club de golf perquè ens agrada molt jugar al golf i el nostre bé comú com a club de golf és que el joc que produïm de golf sigui un bon joc. I després hi ha la veritable amistat, l'amor que ens tenim els uns pels altres justament pel bé de l'altre, diguem-ne, no? Seria un estadi superior. Però les tres amistats, aquestes associacions harmonioses entre persones, són indubtablement béns entre elles. El cinquè bé és el matrimoni, aquí més separat de la definició de Finis.
jo n'he dit l'associació sexual exclusiva i amb vocació de permanència entre dues persones, clarament finis, en diu entre un home i una dona, per l'amistat i l'educació dels fills. Ell en parla de l'educació dels fills, de la progènia. Jo crec que els fills poden ser naturals o adoptats. Que amb això en tinc prou, no discuteixo a finis. Dic que amb això d'aquí que demano aquí, jo, en tinc prou per fer la crítica de l'economia política que vull fer. El sisè punt és la prudència o raonabilitat pràctica. És la gran ciència pràctica, la prudència. Inclou dos béns, que són la integritat de consciència i l'harmonia entre els nostres sentiments i els nostres judicis, i també l'autenticitat, és a dir, l'harmonia entre el que nosaltres pensem i el que nosaltres diem o fem. I el setè bé és la religió. No ho mirin aquí en sentit confessional, seria un sentit estoic, un sentit diguem-ne, de Ciceró, de la religió. És a dir, l'harmonia amb la font última de tota la realitat i, per tant, font de tots els valors o béns. És, aquí els pren com una identitat, no? Això és fonamental, és a dir, els humans estem a sobre la Terra per practicar aquests béns. Això és el nostre bé, bé sigui individualment, bé sigui de forma associada, a partir de la família, en empreses, en clubs d'afinitat, en, què sé jo, en esglésies, en els municipis, fins a l'Estat, diguem-ne, no? O inclús en organitzacions supranacionals. Diguem-ne, això és el nostre... Això és el nostre bé autèntic, d'acord amb Finis. Això serà el fonament de la crítica que faré, naturalment, a la crítica a l'economia del benestar, que des d'una perspectiva utilitarista defineix el bé purament com la satisfacció de les preferències racionals de les persones. Tot això d'aquí els humans ho fem. Ja veuen que la prudència és un dels... És un dels béns humans bàsics. La prudència, què vol dir prudència? Prudència o raonabilitat pràctica que s'aplica a l'acció individual o la col·lectiva. Hi ha accions col·lectives, els humans actuem col·lectivament a vegades. Finis posa l'exemple d'un exèrcit, del desembarcament de Normandia, diguem-ne, no? Allà, quan Eisenhower pren la decisió el vespre del dia, crec que va ser el 4 de juny de 1944, de llançar l'operació de desembarcament, faltaven encara més de 24 hores, diguem-ne, els plans detallats per l'acció del desembarcament de Normandia es van convertir en raons per l'acció pels centenars de milers de persones involucrades. Per tant, els humans també actuem col·lectivament. Podem actuar col·lectivament en grup, petita empresa, no cal amb l'escala aquesta de centenars de milers de persones del desembarcament de Normandia. Què vol dir prudència? En primer lloc, un pla de vida coherent. Pla entre cometes, perquè els plans corresponen a l'ordre tècnic, a l'ordre 4, i estem parlant aquí de l'ordre 3. És a dir, no hem de voler ser coses impossibles. Ser pare de família i ser monjo de Poblet són dues coses estupendes, però són incompatibles. És a dir, hem de decidir per l'un o per l'altre. Què sé jo, ser una empresa de serveis professionals punters és incompatible amb ser una empresa líder per costos. Un pot competir per lideratge de costos o pot competir per excel·lència en els serveis, però no per les dues coses. I, per tant, hem de ser coherents en el que volem. El segon és l'absència de preferències arbitràries entre els béns humans bàsics. Entre aquests set béns humans, no hi ha un... Gràcies, perdoni. Entre aquests set béns humans no hi ha una jerarquia. Òbviament, la vida corporal és necessària perquè, diguem, si deixem de bellugar, doncs s'ha acabat la història. Però no hi ha una jerarquia òbvia entre ells. I, per tant, hem de respectar tots aquests béns humans bàsics sense preferències arbitràries. Podem ser monjos de Poblet o podem ser pares de família, hem de tenir bones raons per ser una cosa o una altra. Diguem-ne, perquè clar, si som pares de família optarem amb molta més intensitat per algun d'aquests béns i si som monjos de Poblet per l'altre. Hem de tenir bones raons per això d'aquí, no podem ser arbitraris. Tampoc podem tenir preferències arbitràries entre persones. Això sobretot amb els que tenen la feina de coordinar o governar els grups humans. No poden
la prudència diu que no es pot tenir preferències arbitràries. I després aquí hi ha dues consideracions que a primera vista poden semblar contradictòries. En primer lloc, un cert distanciament envers els propis projectes concrets. Què sé jo, fer una tesi doctoral en economia és una idea molt bona, sobretot ara que l'he acabada, diguem-ne, no? Mentre l'estava fent no ho trobava tan bo. És una idea bona, però, què sé jo, hi poden haver-hi altres consideracions a la vida. Si fer una tesi doctoral m'ha de fer trencar el matrimoni, doncs, evidentment, és preferible que el matrimoni subsisteixi. No? I, per tant, he de tenir un cert distanciament aquí. Però, per altra banda, la consideració cinquena, he de tenir un cert compromís, un commitment, amb les coses que estic fent, diguem-ne. No les he de fer a la lleugera. Si em prenc un doctorat, poden haver-hi bones raons per deixar-ho, però no han de ser raons lleugeres. En sisè lloc, l'eficiència. L'eficiència és important, però quan pertoca? Quan pertoca l'eficiència? Doncs amb consideracions d'ordre tècnic, amb les consideracions d'ordre 4. Aquí l'eficiència és important. Aquí l'eficiència és molt important. Fer les coses amb el mínim cost, arribar a un objectiu, o bé amb uns determinats recursos, assolir el màxim benefici, o això d'aquí són coses importants, però pertanyen a un ordre que és un ordre subordinat, l'ordre tècnic. En setè lloc, el respecte per tots i cadascun dels béns humans bàsics, en tots i cadascun dels actes. Això tradicionalment s'anuncia, diu Finis, pel lema aquell de que el fi no justifica els mitjans. No podem justificar un fi trepitjant un altre valor humà, un altre bé humà, arbitràriament. I en vuitè lloc, adhesió i foment al bé comú de les comunitats en què s'està involucrat. Què vol dir això de bé comú? Perquè hi hagi bé comú, es necessita que hi hagi un grup humà. Què és un grup humà? Un grup humà és família, club, empresa, societat, municipi. Què és un grup humà? Un grup humà és una convivència en un període de temps raonablement llarg on s'hi troba coordinació d'activitat entre diferents persones en forma d'interaccions entre elles i amb el propòsit d'assolir un objectiu compartit. El club de golf que dèiem, això és un grup humà. Si fem una empresa d'assessorament financer, això serà un grup humà. Què sé jo? Una família és un grup humà. Això d'aquí, diguem-ne, el propòsit és defineix el bé comú del grup. Finis, en el cas de la comunitat política, però també s'aplicaria mutatis mutandis a la resta dels grups o comunitats humanes. Com dic, Finis no distingeix entre societat aquesta distinció de Tönnies, del sociòleg danès, Finis no l'admet. És a dir, tots els grups humans per ell són, en aquest sentit, són iguals. Podem parlar d'un bé comú, d'una comunitat política, de les persones que vivim en un mateix, en una mateixa comunitat política, en un mateix estat, organitzada per estat. Hi ha un bé comú que és la mesura que tots aquests béns humans que he llistat fa un moment, els 7 béns humans, diguem-ne, són béns per totes i cadascuna de les persones. El segon, podem entendre el bé comú com, diguem-ne, com aquest, diguem-ne, les mil maneres que hi ha, les mil maneres diferents que hi han de participar en aquests béns. No? Això és molt clar en la comunitat política. La comunitat no és missió de la comunitat política dir de quina manera hem de participar amb els béns humans, sinó de garantir que puguem participar-ne exclusivament. Ara ho veurem. I, per tant, el bé comú és aquell conjunt de condicions que permeten a tots i cadascun dels membres de la comunitat, del grup, l'assoliment per part d'ells mateixos dels objectius que es fixin en relació a cadascun d'aquests valors, per mitjà de les activitats individuals i col·lectives que lliurement estableixin. Això és dit brevíssimament, el pensament social i polític de John Finis. Com ell interpreta el pensament de Tomàs d'Aquino? Ell parla de quin és el bé de l'individu humà, segons Tomàs d'Aquino,
I aquí ell parla de la convergència de quatre criteris, de quatre fenòmens, no? Que formen el bé de l'individu humà. El primer lloc, en primer lloc, trobem la beatitud imperfecta. És dir, Tomàs d'Aquino parla d'una beatitud perfecta, que és la glòria del cel. Això d'aquí no és assolible per mitjans humans. Això d'aquí, en teologia cristiana, s'explica que només és assolible a través de la gràcia i, per tant, aquí, per mitjans humans, només podem aspirar a la beatitud imperfecta, que és una vida, és la vida que és fruit del conreu de les quatre virtuts cardinals, en tota la seva extensió i diversitat: prudència, justícia, coratge i temprança. També es pot veure aquest bé de l'individu, una altra manera de veure'l, diguem-ne, una altra perspectiva, fent girar-ho, no? Seria la pràctica de la justícia en tots els actes. La justícia general, que és la preocupació pel bé comú, i la justícia particular, commutativa i distributiva. En tercer lloc, això també donant un altre gir, no? el bé de l'individu humà es pot veure és com un viure guiat tot hora per la raonabilitat pràctica, per la prudència. I en quart lloc, el bé de l'individu humà es pot veure com una vida en l'amistat, com una vida en l'harmonia amb els proïsmes. Quin és el bé comú, per tant, dels grups humans? Doncs és, diguem-ne, aquests quatre béns posats a escala de grup. Per tant, en primer lloc, el foment i l'ajuda a la vida virtuosa dels seus membres. En segon lloc, l'imperi de la justícia. En el si de tots els grups ha d'imperar-hi la justícia. El que és la veritat en el coneixement especulatiu és la justícia en el coneixement pràctic, no? És el... en els grups humans ha d'haver-hi justícia. Una família sense justícia interior, diguem-ne, una família que fos com les que eren les dels nostres avis, no? que els homes a casa no col·laboraven gens, això seria actualment seria tingut per una família injusta i, per tant, mal actuar. En tercer lloc, un govern prudent dels actes comuns i de la coordinació de l'activitat dels membres. I en quart lloc, el foment i la cura de l'amistat entre els membres. Aquestes amistats que, com dic, no necessàriament hem d'aspirar a l'amistat pura aquesta de pel bé de l'altre, tot i que en realitza més quan hi arribem, sinó simplement l'amistat de negoci, no? Compartir el business, el compartir objectius de business. L'ordre de la ciutat... Finis, en el seu discurs sobre Tomàs d'Aquino, diguem-ne, destaca, vaig voler destacar aquests aspectes, el reconeixement i limitació de la propietat privada. La propietat privada ha d'estar reconeguda, però al mateix temps limitada, inclosa la propietat privada dels mitjans de producció. El que passa és que sobre aquests mitjans de producció hi ha hipoteques socials. Què vull dir per això? Tomàs d'Aquino estableix una distinció entre tres menes de béns. Béns imprescindibles són aquells béns que, si no tinc, em moro. I, per tant, si tinc molta gana i vaig pel carrer, aquí a la Boqueria hi ha una parada que tenen entrepans de mortadela i jo m'estic morint de gana, aquell entrepà de mortadela és meu, perquè tinc una necessitat imprescindible. De fet, el dret ho reconeix. Els drets de tots els països civilitzats, inclòs el dret nostre, no? Si t'estàs morint de gana i agafes l'entrepà de mortadela, aquell entrepà, allò no és un robatori, aquell entrepà és teu. Hi ha els béns necessaris, diguem-ne, no hi ha per la supervivència immediata, sinó per ser el que hem de ser. Béns necessaris per nosaltres o també pels nostres proïsmes immediats. Si sóc un pare o una mare de família, aquí, entre els béns necessaris, hauré de comptar no només l'alimentació, la llar, el vestit, sinó els estudis dels meus fills, els ajuts que els hi caldran als meus fills perquè s'estableixin de forma autònoma, etc. Tot això d'aquí són béns necessaris. La resta de béns són superflus. Els béns necessaris admeten propietat privada. Els béns superflus, si hi ha propietat privada, aquesta propietat privada està gravada per una hipoteca social. És a dir, no es poden dedicar els béns superflus al gaudi propi. Els béns superflus han d'estar dedicats a, diguem-ne, al servei de la gent més necessitada, del grup, dels més proïsmes. En segon lloc, el principi de subsidiarietat. La subsidiarietat no està en Tomàs d'Aquino. El principi de subsidiarietat va ser desenvolupat als anys 20 per l'escola de Frankfurt, l'escola dels jesuïtes de Frankfurt. El nom aquí és el pare Oswald von Neil-Breuning, diguem-ne, el pare de l'encíclica Quadragesimo Anno, si no m'equivoco, publicada l'any 1931,
i els borradors devien circular ja en els anys 20. El pare de l'encíclica és el papa Pius XI, vull dir, però les persones que el van ajudar a escriure l'encíclica, el principal, sembla que diu la història, va ser el pare von Nelbreuning. I en tercer lloc, la preeminència del bé de les famílies, d'acord amb el paper insubstituïble que té la família en la provisió de béns en els cònjuges i els fills menors i també en la reproducció de l'espècie. La comunitat política té un bé comú, se'n diu el bé públic, public good, que és un bé limitat. És un bé limitat. És el bé d'allò que pot fer la comunitat política, que són essencialment dues coses que no pot fer ningú més que la comunitat política, organitzada amb estat. En primer lloc, l'assegurament de la justícia, si cal amb la garrotada, diguem-ne, no? Si cal amb la força coactiva. I en segon lloc, l'assegurament de la pau. Què vol dir la pau? Vol dir l'absència de violència de paraula o d'obra, vol dir la concòrdia entre les diferents persones i grups. Aquí hi ha el precepte aquest, és un precepte evangèlic, però també és un precepte filosòfic. És de l'amor al purisme o de l'amistat al purisme, com a un mateix. I, per tant, diguem-ne, la cura amb evitar dissensions innecessàries en els grups humans. I tercer, potser, Finis ho diu com un potser, en aquesta referència que els dono, en l'obra sobre Tomàs d'Aquino, a la pàgina 227, és la suficiència de tothom en la cobertura de les necessitats vitals. D'acord amb això d'aquí, el que faig és establir una sèrie de 7 criteris. El que he fet és, amb la meva lectura de John Finis i de Tomàs d'Aquino a través de John Finis, he establert aquests 7 criteris. No hi entraré en detall perquè, si no, em menjaré el temps i voldria parlar una mica de... Sí? Sí? Doncs, breument, hi han 7 criteris. El criteri, és a dir, per què una economia política com cal, com ha de ser, diguem-ne, si es vol que sigui una economia un coneixement econòmic, una economia política del bé comú? En primer lloc, ha d'estar adscrit a l'estudi de l'ordre 3, és a dir, ha d'estar plantejat com una ciència moral i no pas com una ciència tècnica o una ciència natural. Ha de ser un estudi de l'ordre moral i, per tant, ha de partir del que estudia són comportaments de persones que deliberen abans d'actuar. No són purament ninots que reaccionen als estímuls. En segon lloc, hem caracteritzat el bé de l'individu humà. En tercer lloc, la caracterització del bé comú de les associacions, una mica el que hem dit. El criteri de, en quart lloc, el reconeixement i limitació de la propietat privada. La propietat privada ha d'estar reconeguda, inclosa la propietat privada dels mitjans de producció. I, en cinquè lloc, el criteri de la definició limitada del bé públic, el bé comú de l'Estat o de la comunitat política. El criteri del reconeixement del principi de subsidiarietat, és a dir, el que es pot fer més avall no s'ha de fer més amunt. Les organitzacions que estan, diguem-ne, en la piràmide cada cop més amunt. Ara el vèrtix és l'Estat, però en un futur pot ser els organismes supranacionals de govern. Diguem-ne, com més atensat estigui a la vida de les persones, allà on es prenen les decisions, millor. Els organismes superiors estan per subsidiar. Subsidiar no vol dir donar calés, vol dir ajudar, en llatí, diguem-ne, no? Subsidium vol dir ajut. Estan per ajudar a que els de sota facin el que han de fer. I en setè lloc, el criteri de preeminència de l'interès de la família. Em detendré amb el criteri d'adscripció a l'ordre moral. Perquè els altres més o menys els he cobert ja ara. En canvi, aquest m'agradaria dir alguna cosa més, diguem-ne, no? És que les propostes d'organització de la vida econòmica han de partir d'aquest concepte humà, no màquina, sinó d'aquest concepte dels humans deliberatiu, tant individualment com en grup, no? Quan actuem, no sé si ho fem, però ho hauríem de fer després de la deliberació d'aquest diàleg entre intel·ligència i voluntat, on intervé la prudència, la raonabilitat pràctica que abans hem caracteritzat. Això és, diguem-ne, la ciència que
la ciència econòmica que vulgui ser tinguda com una economia del bé comú ha de complir molt en primer lloc aquesta exigència. I, per tant, ja topem amb que l'anàlisi econòmica, diguem-ne, ortodox, la micro, per dir-ho així, que tots hem estudiat a segon curs, parteix, diguem-ne, de l'ésser humà allà existeix en tant en quant és una funció d'utilitat que es maximitza sota la restricció de l'hiperpla del pressupost, sota la restricció pressupostària. És a dir, el que tenim és un autòmata, la nostra ciència econòmica neoclàssica dominant. Això d'aquí ho poden sofisticar tant com vulguin. Pot ser que el model sigui estocàstic, pot ser que sigui d'horitzons infinits, però és un autòmata que, diguem-ne, que té un entorn perfectament definit, ni que sigui estocàsticament, i, diguem-ne, a partir d'allí és una màquina de calcular. Això, diguem-ne, no anem bé, no? Fixin-se que això d'aquí és situar el coneixement econòmic no en l'ordre moral, sinó en l'ordre natural. En l'ordre és situar el coneixement econòmic en l'ordre natural. És un autòmata, no? Aquest ordinador pertany a l'ordre natural en el seu funcionament intern. Les reaccions que hi hagin aquí electròniques, etc., són fenòmens perfectament estudiables i estudiats en l'ordre natural. Estudiar els humans en aquest ordre natural és una gran equivocació. I l'economia del benestar com a intervenció, diguem-ne, en aquests afers humans, es planteja com una tècnica, es planteja com una enginyeria. Què fem? Definim una social welfare function, fem estudis de cost-benefici, comparem utilitats amb una situació i una altra, comparem satisfaccions, però clar, això, diguem-ne, és xocar, això és plantejar l'anàlisi on no pertoca, és fugir de l'ordre moral. He de dir que aquí la proposta de Rawls no té aquesta pega, no planteja l'anàlisi en l'ordre natural, planteja l'anàlisi en l'ordre lògic. És a dir, per Rawls, en definitiva, la justícia és un problema lògic. És a dir, en paraules de Robert George, un filòsof americà deixeble de Finis, investit no fa gaire a la universitat on jo dono classe de doctor honoris causa. Aquest home, Robert P. George, George de cognom, és el que és d'on he tret això d'aquí, diguem-ne, no? L'economia convencional és una ciència d'ordre 1 i 4, de l'ordre natural a l'ordre tècnic. La proposta de Rawls és una utopia, és a dir, és una teoria social elaborada purament com a solució d'un problema lògic. No em detendré amb els altres criteris, perquè més o menys els he dit, seria repetir-me. Deixin que faci l'avaluació, i amb això acabaré. Lamentablement no hi haurà temps de cobrir, potser després en el diàleg, la proposta de Rawls. Deixin que acabi, diguem-ne, fent l'avaluació de l'economia del benestar sota aquests 7 criteris. En primer lloc, què és el que considero? Considero l'economia del benestar clàssica, és a dir, o bé caracteritzada per una social welfare function, o bé per la pràctica de l'anàlisi cost-benefici. Social welfare function seria la definició d'Abraham Bertson del Quarterly Journal of Economics, 1938, i des d'aleshores, no? ja fa 70 anys, i això d'aquí ha anat, o 80, i això d'aquí se n'ha anat parlant, i l'anàlisi del cost s'ha anat sofisticant matemàticament, però el concepte és el mateix, crec. I l'anàlisi cost-benefici també. Si vostès recorden aquella controvèrsia Hicks-Caldor contra Robbins d'una banda i Sitovsky d'una altra, en els anys 38, 39 i 40 del segle passat, bàsicament el que s'entén per anàlisi cost-benefici és allò que es va parlar aleshores. Per tant, l'anàlisi del benestar clàssic no compleix el criteri 1, no és una anàlisi feta en l'ordre 3, que és el que pertoca, això n'hem parlat ja. Tampoc analitza bé el bé de l'individu humà,
aquest homo economicus, aquest autòmata, diguem-ne, descarta qualsevol referència a la vida virtuosa, descarta la preocupació pel bé comú, qualsevol preocupació per la justícia, entesa per la, com justícia general, és dir, l'orientació cap al bé comú dels grups en què estic involucrat. De la prudència no se'n pot parlar, no hi ha prudència possible on hi ha una acció purament automàtica, no? Si abaixo aquest preu, doncs la budget constraint, la inclinació se'm tal, i per tant el punt òptim se'm desplaça no sé què. I això pot tenir el seu sentit, aquesta anàlisi, quan actuem com autòmates. Parlo per mi, quan vaig al supermercat, a vegades entre una ampolla de vi i una altra, doncs, com que no saps de quin gust tenen, doncs t'agafes l'etiqueta més cridanera, no? O la menys cridanera. En tot cas, és una reacció d'autòmata. A vegades els humans actuem com quasi autòmates, no som pròpiament humans, aleshores, diguem-ne, no estaríem... I en quart lloc, l'amistat amb els proismes, la idea de proisme en l'economia neoclàssica, diguem-ne, no s'hi pot entrar. No s'hi pot entrar l'amistat. En tot cas, seria sospecte, no? Allò, una amistat és un grup de gàngsters, no? Allò, cuidado amb l'amistat. Criteri 3, el bé de les associacions, doncs pel que acabo de dir, tampoc. La virtut no hi té cap paper, la justícia no hi entra si no és la justícia commutativa, diguem-ne, no? Clar, si m'he guanyat el jornal, el preu que havíem determinat, doncs sí, això d'acord. La relegació a la prudència en la presa de decisions col·lectives i la idea d'amistat, que, com dic, resulta sospecte. El respecte a la propietat privada no es dona en el criteri que he dit jo, perquè la propietat privada que hi ha darrere l'economia neoclàssica és la propietat privada romana o dels codis napoleònics, no? El jus utendi et fruendi, i d'abusar-ne, inclús d'abusar-ne, diguem-ne, no? Allò, si una cosa és meva, em puc fer el que em doni la gana. No hi ha cap divisió entre béns imprescindibles, necessaris i superflus, i per tant, diguem-ne, aquí hi ha una, per dir-ho així, la ideologia aquesta utilitarista que és subjacent a l'economia del benestar, què fa? Home, que les intervencions que es fan a través del col·lectiu, a través públic, són intervencions d'enginyeria social. Inevitablement, els estats de benestar construïts des de la perspectiva utilitarista són grans baluernes, són grans maquinàries que produeixen alienació. A mi això em sembla evident. Les reaccions polítiques que estem veient a tot Occident, no només a Europa, sinó també a Amèrica, a mi em sembla que tenen molt a veure amb aquesta alienació de les persones que evidentment, que el fet de que siguin tractats a tall de caserna, a tall de màquina, això ens produeix urticària. No? Vaig acabant. El criteri cinquè, la definició limitada del bé públic, això tampoc es dona. En general, aquí hi ha diferents possibilitats, però si l'economia del benestar s'interpreta com que l'acció pública ha d'estar orientada a través d'un estat del benestar centralitzat, i aquí compta perquè, per exemple, la discussió que estem tenint ara mateix al nostre país, no? S'interpreta la centralització com un criteri de justícia i d'igualtat. Compta amb això d'aquí, perquè si és tan centralitzat, on queda la prudència i on queda la subsidiarietat? Aquí, per tant, això d'aquí no es compliria. El criteri 6, el de la subsidiarietat, pel que acabo de dir. I el criteri 7, el bé de les famílies. La família per l'economia neoclàssica és inexistent. Si vostès volen, hi ha el tractat de Gary Becker, però allò és una caricatura d'una família, no? És a dir, tots sabem que si et cases per calés, és l'autopista directa que va a ser un desgraciat. Però segons el Becker, això és el que un ha de fer, diguem-ne, no? A veure qui és el partner per casar-se, on tindràs una vida... És a dir, això d'aquí no ho tractem de cap manera. L'economia del benestar ho incompleix. Aquí tenen un resum
És a dir, ja poden veure que l'incompliment del criteri 1 és nul, l'incompliment de tots els altres criteris és baix. Em saltaré allò de rol, si vostès em permeten, perquè no tinc temps, i voldria passar a l'apartat 7, brevíssimament, que serien les perspectives obertes, les conclusions. Com ho apliquem, això? A mi em sembla que hi ha dos camps molt clars. La política d'empresa. Veuran, l'empresa, a més de ser una màquina de guanyar calés, és també un grup humà i, per tant, té un bé comú. Amb la qual cosa, això de la responsabilitat social de l'empresa, que deixin-m'ho dir, penso que en la immensa majoria dels casos és un pur exercici de relacions públiques, és una cosa que pot prendre sentit. És a dir, la responsabilitat social de l'empresa no es tracta de fer el guapo dient que de tenir el president doncs, fent carícies amb els nens d'un orfenat. La responsabilitat social de l'empresa vol dir tractar el grup humà com això que és, com un grup humà. Això vol dir que l'empresa no ha de tenir beneficis? Sí. L'empresa, des d'un punt de vista tècnic, cal que remuneri adequadament el seu capital. Una altra cosa és que prudencialment es guiï per allò que diu la teoria de maximització dels beneficis, del valor de l'empresa. A mi això em sembla una rocada i, de fet, l'experiència diu que és una rocada. Perdonin una confessió, m'he passat la vida fent d'analista amb una empresa ben portada on les decisions es prenien per prudència. Jo estava esgarrifat, clar, perquè jo em creia allò altre. Pensava, és que, no, que aquesta gent el que fan no és maximitzar el valor de... I aleshores a mi m'encarregaven, jo era analista, treballava internament, els meus escrits no es publicaran, no parlaré de cap tema concret, no estic desvelant cap secret, però moltes vegades el que es tractava era de vestir el sant. És a dir, la direcció, per criteris de prudència perfectament adequats, havia decidit fer qualsevol operació estratègica i allò s'havia de vestir amb el llenguatge de maximització del valor. És a dir, és una rocada. Les grans decisions es prenen per prudència, les decisions estratègiques, i després el capital, evidentment, s'ha de remunerar. És una qüestió tècnica, sí. Per tant, política de l'empresa, responsabilitat social de l'empresa, aquí això crec que obre un camp molt gran. I en segon lloc, l'economia pública en general, no? Public Economics. Home, és la necessitat de repensar tot el que hem estat fent. Si vostès obren qualsevol manual actual, n'he posat uns quants aquí a la bibliografia que tenen adjunta, qualsevol manual actual, bé sigui d'hisenda pública, bé sigui d'economia del benestar, veuran que diguem-ne que la cosa és l'home econòmic us aquest, sí, intertemporal i estocàstic i el que vulguin, però una màquina estocàstica. Els ordinadors ho saben fer, això ja ara no cal. És a dir, les decisions públiques han d'estar basades en la prudència i han d'estar discutides a nivell públic a través de la prudència. Què vol dir? Que hem d'enterrar l'anàlisi cost-benefici? No. Hi ha decisions d'ordre tècnic on l'anàlisi del cost-benefici té tot el seu paper. Si ha d'haver-hi una parada de tren o no a Villa Carrillo de los Conejos, doncs segurament és una cosa que s'ha de decidir, una parada de l'AVE allà, que hi baixaran dos passatgers a l'any i en pujaran tres. Això és una cosa que s'ha de decidir amb anàlisi cost-benefici, evidentment, no m'estic carregant això d'aquí. Doncs això és el que els volia dir. Moltes gràcies per la seva atenció. Començo plantejant tres preguntes. Dues que m'agradaria que contestessis, la tercera que la podem deixar pel final. La que podem deixar pel final és que ens expliquessis John Rawls aquí en aquest context. Com? Si ens expliquessis Rawls en aquest context, si és que ens dona temps. Les dues preguntes, una és com s'aconsegueix complir els principis de economia commutativa, etc., sense aplicar el principi de Pareto. I, en segon lloc, els grups humans que has descrit són grups humans que tots ells tenen una coherència interna i una relació que no està explicitada fora del grup. I moltes vegades
els grups humans poden ser coherents internament, però entrar en conflicte, si estem en una societat del conflicte. Aleshores, la comunitat política. La comunitat política. La comunitat política, sí. I aleshores, la competència entre empreses també és un conflicte. És a dir, ja estem en una societat on el conflicte és permanent, però aleshores, com queda tot això? Ja hi està. Preguntes potser del públic? O passo a contestar aquestes. Ja s'hi passi. Bé, bona nit. Jo la veritat és que els coneixements de filosofia i pensament, diguem-ne Déu, no hi arribo, i llavors agafaré alguna pessigada per entendre's. Per exemple, en cert moment has dit que, parlant de la comunitat, el qui pren decisions, l'actor polític d'això, no pot tenir preferències. Arbitràries. Arbitràries. Fins quin punt això, diguem-ne, pugui lligar amb els programes electorals o dels polítics o les promeses d'això, que per naturalesa presentar-se, com que no poden atendre totes les necessitats, han de fixar prioritats. Han de dir, per mi la prioritat, perquè tens un pressupost, uns condicionants, etc., uns vots. Per tant, bé, aquest seria... a mi m'ha semblat que la paraula arbitrària, diguem-ne, és el que limita, en tot cas, aquesta contradicció que podia dir jo. I l'altre és ben diferent, és no sé fins quin punt el que ens estàs explicant, quines concomitàncies ho té en comú amb l'economia del bé comú de Christian Felber. Ho dic perquè està clar, és un personatge que està relativament de moda, fa pocs dies va estar intervenint aquí, fa una temporada, fa un parell d'anys, i diguem-ne, em sembla que s'assemblen poc, però en tot cas, quines similituds i diferències pugui haver-hi? Gràcies. Potser comencem per aquí, potser, no? Comença per les que hi ha plantejades. O hi ha alguna altra pregunta de moment? Sí, Xavier. Sí, gràcies. Felicitats per l'exposició. Jo estava pensant que, aviam, al costat de tota la interpretació que has fet, també és veritat que hem de reconèixer, crec, que el sistema econòmic també ha anat evolucionant des de fa molt temps. Ha anat evolucionant bàsicament amb tres vectors, que són l'increment de solidaritat, unes relacions humanes més de confiança, i també amb una governança dels grups, organitzacions i empreses més horitzontal i menys vertical com abans. I tot això, crec jo, que ha anat penetrant amb les teories i amb les interpretacions també neoclàssiques d'aquest homo economicus que tu consideraves absolutament autòmata. Amb això vull dir que potser s'ha flexibilitzat una mica aquest homo economicus, i tot això ha desembocat en una economia del benestar i en un estat del benestar que ara se'n diu reformulat, en el qual s'ha passat d'un paternalisme a un estat habilitador i també a un estat del benestar universal amb un sotmès a prova de necessitats. Cosa que lligaria també més amb els conceptes que estaves comentant del bé comú, no? Crec. Bé, tot això, simplement, el que jo estava, mentre t'estava escoltant, ho anava posant al costat, i ara m'agradaria saber què opines tu també de tot això i què opines també tu de tots els esquemes de col·laboració de públic-privada, etc., que crec que s'estan assentant sobre bases bastant sòlides i que potser abans no era possible i ara sembla que hi ha una perspectiva millor. Gràcies. Per ordre. Pareto té sentit en l'ordre tècnic. És a dir, té sentit on el principi de Pareto té sentit on les preferències, on l'anàlisi de preferències individuals és rellevant.
però està clar, si ens creiem els set béns humans bàsics, diguem-ne, en aquestes decisions estratègiques, que m'agradaria anomenar-les, és a dir, les decisions en l'ordre moral, les preferències individuals són irrellevants. I, per tant, Pareto és irrellevant. No sé si responc. En grups humans, hi ha grups humans conflictius. La comunitat política és conflictiva. És a dir, crec que això no és una teoria antimoderna. No podem aspirar a les unanimitats, diguem-ne, forçades. Eren societats autoritàries prèvies a la Il·lustració. No. Les societats contemporànies són conflictives no només perquè tots volem la mateixa cosa i no n'hi ha, diguem-ne, prou per satisfer tots, sinó perquè volem coses diferents, i això és legítim. A mi em sembla que aquí es diu alguna cosa en aquesta direcció, és a dir, el bé de la comunitat política, el bé públic, queda limitat a assegurar la justícia i la pau, i després espavila't. És a dir, cada grup humà, i dins de la pau hi podria haver-hi la cobertura d'unes certes necessitats bàsiques, fetes per l'autoritat política. Un cert, per dir-ho en termes de rols, un cert índex de béns humans bàsics, potser coberts a través de mecanismes públics, de taxació i... però, diguem-ne, per als altres béns, a mi em sembla que això és una teoria més aviat liberal, és a dir, cal espavilar-se. Si tu t'agrada la música, doncs espavila't a tenir música. Si a tu t'agrada jugar al golf o jugar al bàsquet, espavila't, etcètera, diguem-ne, no? En aquest sentit, i la comunitat política, evidentment, està per arbitrar això d'aquí, però ja dic, sobretot assegurar la pau, assegurar la justícia i assegurar la pau, no? En aquest sentit, jo crec que sí que seria compatible. I la competència, la conflictivitat entre altres grups humans, home, evidentment, l'economia, com més competitiva sigui, doncs, evidentment, millor, no? Ja sabem que els poders de monopoli generen malalties socials de tot ordre, a mi em sembla. Les preferències arbitràries que deies, conseller, el que es tracta és de fixar prioritats, però clar, però no amb preferències arbitràries, es tracta d'enraonar-ho. I no deixar, per dir-ho així, si tu vols, no es tracta de governar amb enquestes, mira. És a dir, no es tracta de governar per les preferències del votant, sinó de governar per les seves veritables necessitats. I, naturalment, explicant-ho. Explicant per què unes sí i per què altres no. Sempre hi haurà descontents, clar, perquè això, és a dir, estem fets d'aquesta pasta. Governar, crec que t'ho he sentit dir alguna vegada, governar vol dir deixar gent, crear-se enemics, de manera que això... Christian Felber. Ara que estem en la intimitat, penso que Christian Felber és un home poc fonamentat. Ho diria, si no estéssim a l'Institut d'Estudis Catalans, faria servir un altre qualificatiu. En canvi, el llibre de Jean Tirole, que Premi Nobel d'Economia, com saben, economista eminent, de l'MIT i de l'Universitat de Toulouse. Crec que és interessant el que planteja Tirole. No ho he pogut analitzar. Té un llibre que es diu justament L'economia del bé comú, publicat en francès fa cosa d'un parell d'anys. No he tingut temps. Crec que val la pena entrar-hi perquè té coses en aquest sentit. Igual que he d'entrar en més profunditat amb el que diu Amartya Sen, que crec que moltes de les coses que diu estan en aquesta mateixa línia. Sigui dit de passada, Amartya Sen és el gran advocat contemporani d'Adam Smith. Crec que Adam Smith està en una línia molt, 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 molt propera del pensament de Finis, de la interpretació que fa Finis de la filosofia tomista, diguem-ne. No? En aquest sentit, estaríem propers. L'evolució del sistema econòmic, sí, cap a més solidaritat, confiança i horitzontalitat. Jo he parlat d'anàlisi econòmica, més que del sistema històric, diguem-ne. No? És veritat que tot això d'aquí ha anat evolucionant en bé en alguns aspectes i en mal en alguns altres, diguem-ne. No? A veure, l'estat habilitador, tant de bo.
però l'estat que tenim no és un estat habilitador, és un estat burocràtic, diguem-ne, no? Es parla molt de passar de l'estat del benestar a la societat del benestar. Amén. Amb això d'aquí hi ha una paraula que a mi em sembla que és el canari de la mina de carbó, no? Quan es va deixar de parlar d'assegurances socials per parlar de seguretat social. Les assegurances socials obligatòries, em sembla un concepte excel·lent. La seguretat social, per mi, té un deix totalitari. En aquesta perspectiva, no sé si... I, per tant, sí, passar a l'estat habilitador, que inclou també, és dir, que el fanalet de la cua no es quedi molt endarrere, és dir, els grups humans que estan més necessitats, els grups humans més pobres, per dir-ho, han d'estar, diguem-ne, han d'estar agafats de la mà. Però compte, perquè aquí ja sabem que hi ha la trampa de la pobresa, etc., se'ls ha d'agafar la mà per fer-los córrer, no? Per fer-los córrer un altre cop. Col·laboració públic-privat. Sí, és de bo. Si és la Mútua de Terrassa atenent malalts del Sistema Català de Salut, bingo. Si és la Generalitat de Catalunya amagant endeutament a través dels peatges a l'ombra de la carretera de Platja d'Aro o de l'eix transversal, malament, diguem-ne, no? El deute públic ha d'estar... per això dic que la col·laboració pública-privada, quan és de bo, sí, quan és una trampa comptable, i, no sé, rols, però no hi ha temps de parlar de rols. Més preguntes? És simplement una frase que m'ha colpit des del punt de vista filosòfic. La recerca de la veritat a nivell individual es tradueix com a justícia a nivell col·lectiu. Podries, diguéssim, fer un comentari sobre aquest tema? Perquè m'ha semblat extraordinari, no?, transformar la recerca de la veritat a nivell individual, diguéssim, a justícia social, diguéssim. Més aviat ho deia en la distinció entre pensament especulatiu i raó especulativa i raó pràctica. És a dir, la raó que estudia els ordres 1 i 2 és la raó especulativa, la raó que estudia els ordres 3 i 4 és la raó pràctica. El que és la veritat en el coneixement dels ordres 1 i 2 és... la frase no és meva, és de Rawls, eh? És de John Rawls. És la justícia en la manera que els humans ens hem d'organitzar, diguem-ne, no? De la mateixa manera que una teoria que parli del comportament del sistema solar, que no s'atingui als fets observats, és una teoria falsa i, per tant, no és una teoria que s'hagi de... En els ordres 3 i 4, si jo interpreto bé Rawls, és una teoria que no aspiri a la justícia, és una teoria que no cal considerar. Seria en aquest... Que, evidentment... com dic, la teoria de Rawls em sap greu, però és que la teoria de Rawls és molt més propera a l'economia del bé comú. Falla d'origen, diguem-ne, no? Perquè és una utopia, no és una teoria basada, diguem-ne, en l'ordre moral, està basada en l'ordre 2. És un problema lògic, en definitiva, el que planteja Rawls. Però, a veure, m'estic carregant John Rawls, em trec el barret, vull dir, perdonin, és el filòsof polític més important del segle XX, en fi, una eminència... Rawls és més proper, això que estem dient. I Amartya Sen encara més. A mi em sembla que hi ha coses contemporànies que estan molt en aquesta línia, que al mateix temps és una línia que la marrada utilitarista de l'economia havia oblidat, perquè essencialment tant l'escola italiana del segle XVIII, que Zamagni en fa Genovesi, etc., com els mateixos, l'escola escocesa, certament Adam Smith, no estan gens lluny d'això, no? Em sembla a mi. No sé si contesto. Molt bé.